Hi ha diferència, no és el mateix pronunciar el doble S entre vocals que pronunciar una S. Si pronunciem una S entre vocals és zzz, brasa, rosa, casa, cosa. Si pronunciem dos S entre vocals és la Coca-Cola. També podem dir rosa, una xica que té un moño de pelo ros, rubia, com és en castellà. Classe, una cosa és brasa, l'altra és brasa. Hi ha una diferència, brasa, una S, brasa. I la carn és la brasa o la brasa? En dos S. En una S. No, solo. Següent, a veure, entrevista. Sí. La Font del Carròs és una població de la comarca de la Safor. La C. Molt bé. És un topònim, per tant, comença per majúscula allò que són noms, no els articles ni els articles, en aquest cas, i les posicions. Següent. Quina de les tres paraules estaven separades silàbicament? Aunque estaven la mà esquerda. La B de sal, no. Sí, quart, no? Ai, mare, però... Ara estarem a la vida, però l'altre dia no. La A. Sí, mireu, no sé si l'altre dia vaig explicar, no sé si vosaltres vaig explicar, que els diftongs, que és el que tenim de la teoria que us heu enviat per avui, d'acord? En la teoria posa que la U i la, perdó, que la I o la U més la A, E, O, no hi ha diftong en València, ¿vale? Ho vaig explicar, si no recordo més, no me'n recordo. Cas de Maria, per exemple, que és un dels casos més senzills. Maria en valencià l'accent? No, perquè vaig dir que, clar, la I es forma llarg, per tant, tenim una paraula de 3 síl·labes, Maria, aquesta és la tònica, és una paraula plana, acaba en vocal, no s'accentua. En valencià, això no forma diftong, no forma diftong quan va sol, perquè, per exemple, desaiguar està malament perquè... No, per des no ho sé. Per des no ho sé. Però per des està malament també, per des està malament. Però quart va tot junt, perquè en aquest cas, quan tenim la G o la Q, en aquest cas això sí que és un diftong. Ho entenem? Sí, però la D La D està malament també, sí. va en ahí. No, és des, ai, quart. Sí. No, la I soles no. Des, ai, sí, quart, sí, la I és la I soles, sí. Perquè és un prefix i els prefixos sempre se separen per síl·labes, d'acord? No es pot separar un prefix. L'altre és accent, sí. Sí. Va, següent. Quina és la frase que estaven escrita? La vida de l'espècie que es tenia fins a l'evolució. S'estenia molt bé, sí, no? Es tenia, no es tenia, igual que estranger, en S, no en X, no és estranger, és estranger. Digues. Aleshores, com separem desaiguar? Des, ai, igual. Vale. Sí? Sí que queda clar? Següent. Sí, crec que sí. Esta acobardida davant de la... Esta no, està. Esta, perdó, acobardida davant de la decisió que ha de prendre. Va posar la C, però... Sí, ja sé. És la C. Sí, covard, en B baixa, per tant, la resta de paraules que formen de la mateixa família lèxica anirà a B baixa. I decisió és un més. Decisió. Següent. Ha posat un ròtol per anunciar la venda de la casa. Rètol. Rètol. La.
posat una cala per analitzar el jaciment preromànic. Jo he ficat la B, però no ho sé. És que jo hauria jurat que era la B, també, d'acord? Però jo crec que me sonava. No, estava dubtosa, ho vaig mirar i és preromànic la C, d'acord? Perquè sí que fa anys, d'acord, fa molts anys, allò de sots director, exministre, d'acord? Tot això fa molts anys sí que és de veres que se posava en guionet, i ara ja, des de l'última revisió, se va llevar el guionet i s'escriu tot junt, d'acord? Preromànic, tu busques i ho trobes escrit en les dues, però sí que és de veres que abans sí que s'escrivia en guionet, d'acord? Lo de pre, ex, sots, vice, tots aquests prefixos que indiquen posició o estat, d'acord? S'escrivien en guionet i ara s'escriu sense guionet, sempre junt. Lo de les regles del guionet també ho donarem, d'acord? Vinga, va, que ens queden 3. El politeísme no es caduc. No, és que acaba el... Ai, La fe. la A segur que no. No, la segur que no. Perquè fa igual. Virtut no és amb fe. Virtut és amb D, crec. Entenc. Jo el vaig buscar en el diccionari i era un D. Ah, sí, perquè són les que acaben... M'he liat jo. És que acaben en itut, però no trobo... Itut i etut sí que és en D, però, clar, virtut no acaba en etut. Itut és en D, sí. La B. Ahí m'he liat jo en la del itut. El que acaba en itut i etut és aquest etut. Se pronuncia T, però s'escriu en D. D'acord? Quietud, solitud. ¿Vale? Pero yo estaba en etut y tut, pero eso no acaba en esta terminación. Mira, la pronuncia se pronuncia en T. Sí, però el que s'escriu etut El que acaba en etut y itut, que eso es s'acaba en T. en D. En D, pero se pronuncia T. No, ja, però s'escriu en D. En D, de dir, I Dinamarca. entonces per què virtut va en T? Perquè no és un prefix, no és un sufix. I per què acaba en Virtut, no itut. És el que m'ha passat a mi, perquè n'hi ha una regla. És el que m'ha passat el mateix. I em fem sorpresa, dic etut i tut, ara ja està. D'acord? Entens? Vinga, el següent. Afanyeu-vos, si hem d'arribar a més àudio. La C. Ara en clau. Ara en A, què? Es un problema absurdo. Es la C. Entonces, ¿no? No, és la A. Ah, no. Absolutament. Significa es un problema absurdo a una situación compleja. Complex. Clar. Molt bé. Vale. A veure, us recordeu que l'altre dia us vaig dir que faríem un dictat. Anna no sap una cosa de dictat. Ja, Anna ja sap una cosa de dictat. Vale. Anem a fer un dictat. D'acord? La redacció me la dono després. D'acord? Perquè no la corregir... Ara, el dictat és que apareix, el feu i després us posaré el document Word i de les coses que vaig a corregir, perquè és que si no aniré paraula per paraula com s'escriu. D'acord? És un... Per explicar, però no. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12 línies, més o menys el que és un dictat del mitjà. D'acord? El dictat es fa de la següent manera. Jo he dit per primera vegada. Aquesta primera vegada vosaltres no heu escriure res, només heu d'escoltar. D'acord? I hi haurà una segona lectura que jo la faré de manera mental. D'acord? Aniré dient segments per segments. Podrà tindre sentit com que no. I això jo repetiré 2 voltes cada segment. Quan acabi el dictat, tornaré a repetir-lo per si us ha quedat alguna part del dictat. No, bueno, nosaltres hem ensenyat ja som els dos i
que ho fareu. Però clar, si s'entengem en la segona part, no es queda així, perquè l'última part, quan jo comencé a parlar, no us donarà temps a fer. Vale? Vosaltres llegiré primer. Però bé. Vale. El mercat central de València, anar al mercat central de València és un goig per a tots els sentits. Feia temps que no passejava davall la seva volta, entre la flaire de les parades de fruites i verdures i entre la immensa exposició de carns i peixos que són contemplats detingudament pels clients més exigents. Avui estic buscant la parada de saladures més antiga de tot el mercat. Allí trobo Vicent Pérez, el propietari, entre abarejos, tonyines, moixames i olines. Per tenir ben contents els clients, Vicent ha hagut d'esmolar l'enginy i adaptar-se a les necessitats actuals. Amb un ample somriure a la boca, ens enumera les seues innovacions. Fem a l'arròs en vinagre, preparem les anxoves en salmorra, salem la tonyina de sorra i preparem l'abarejó de salat i sense espines. Un poquet ahí de vocabulari mariner, de la pesca. Vale. Comencem. Anar al mercat central de València és un goig. Per a tots els sentits. Punt i seguit. Feia temps que no passejava davall la seua volta, com entre la flaire de les parades de fruites i verdures i entre la immensa exposició de carns i peixos que són contemplats detingudament pels clients més exigents. Punt i seguit. Avui estic buscant la parada de saladures més antiga de tot el mercat. Punt i seguit. Allí trobe Vicent Pérez, el propietari,
entre abadejos, coma, tonyines, coma, moixames i olives, punt i seguit.